dibuixem un xai. Un què? Un xai. I el vaig dibuixar així? No, no, aquest està malalt. Vinga, fes-me'n un altre, dibuixa'm un xai. D'acord, Un xai. jo ho vaig intentar. I aquest? Tampoc no és un xai, és un marrà. Que no veus les banyes, dibuixa'm un xai. Sí, sí, Un xai. m'hi vaig esforçar. I aquest? No sé, aquest és massa vell. I en vull un que visqui temps. Dibuixa'm un xai. Ja va. Un xai. Era complicat. I aquest? Sí, aquest sí. Sí? Això és la caixa. El xai que vols és a dins. És exactament això el que volia. Et sembla que necessita molta herba, aquest xai? Per què? Perquè casa meva és molt petita. Segur que n'hi haurà prou. T'he fet un xai molt petit. Aquest és el xai que volia. Mai no n'havia dibuixat cap. Aquest és el xai Vaig fer el millor. que t'he demanat. No sé si va ser real quan em parlava de roses i de baobabs o de guineus, que eren amics increïbles quan es deixaven domesticar. No responia a les meves preguntes i em regalava un silenci inquietant. I allà vaig entendre les coses petites que són en realitat les més importants. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins. Només cal voler-lo sentir. M'enyoro el meu asteroide. Ja sé que podria ser més gran. O potser molt més important. Però per lluny que marxi és el meu planeta. Fixa't, soc tan bonica que quan em miren tots s'hipnotitzen. I toca'm, soc tan bonica, tan presumida que sento de lluny. Creixen i creixen amunt, molt amunt. Grossos, tan grossos, no els pots controlar. Són els grossos. No ho pots evitar. És impossible controlar. No, no tens cap altra opció. Sóc el millor i m'has d'admirar. Ja som bons amics, tant se val si ets de fora. Tant se val si ets d'aquí. Ja som bons amics, ja saps que vull i sempre pots confiar en mi. Ja saps que vull i sempre pots confiar en mi. Ja saps que vull i sempre